ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Hachiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un càlid talè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un càlid talè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Taverna Albada. Baixeu-me. Endavant! El desafiament dels pastissets. Caram, Yoichi, no hi ha dubte que cada vegada cuines millor. Vostè creu? Sí, te ho diem nosaltres, que mengem sempre així. Això és veritat. No ho tinc clar. Em preocupa molt no haver fet cap canvi en el menú. No és així, Yoichi. El que passa és que no t'has adonat dels canvis que fas. Exactament. Perquè cuines tots els dies i això et serveix d'entrenament. Ara que ho pense bé, m'he hagut d'enfrontar a molts rivals. Suposa que tots aquests reptes també han sigut com un entrenament per a mi. Com ha crescut. M'agradaria tant que son pare poguera veure'l ara. Fins després. Ah! Yoichi, així hi ha uns tios molt rars. Què passa? Qui són? Yoichi Ajiyoshi. T'he mostrat el llistó roig. Et desafia una batalla de sabors. Soc Liang Gakut, l'anomenat cuiner fantasma. El cuiner fantasma? Tinc en el meu poder el llistó roig. Fixa't bé, és del torneig de l'ermità. I ara estic ací. Què vol dir? El torneig de l'ermità? Has d'establir la data de la nostra trobada, Yoichi. Escolte, què vol dir este desafiament? I es pot saber què és el torneig de l'ermità? T'enfrontaràs a mi. És el teu deure. El menú serà un plat de tradició mil·lenària, pastissets gyoza. Gyoza? Fins prompte. Què dius? Això és de veres? Liang Gakut ja s'ha posat en contacte amb tu? Això és el que ha passat, però no he entès res del que m'ha dit. Ho lamente molt, però me n'he descuidat. Yonemoto, t'importaria explicar a Yoichi per què Lian, el cuiner fantasma, l'ha visitat sobtadament? Mira, Yoichi, abans d'explicar-te res et parlaré del torneig de l'ermità. En la profunditat d'unes muntanyes d'este país es troba el temple de la degustació, on es venera l'esperit dels sabors passats. A càrrec d'este temple es troba l'ermità del sabor. L'ermità del sabor?
Així és. És un home amb un paladar capaç de valorar la tècnica de cada un dels cuiners. El seu paladar és capaç de reconèixer el gust de qualsevol aliment amb tan sols un mos del plat i calibrar a l'instant el talent i l'habilitat de qui ha preparat el menjar. En unes altres paraules, aconseguir que diga deliciós és pujar al cim del món culinari. Per tant, n'hi ha prou a presentar-li un plat i que diga que està bo. És això veritat? En realitat no és tan senzill. Passen uns quants anys abans que l'ermità accedisca a tastar un plat. Només un plat? Passen uns quants anys abans que la porta del temple de la degustació s'òbriga i només permet l'entrada al cuiner que haja derrotat la resta d'aspirants. I no accepta mai ningú més. Que ara s'haja declarat l'inici del torneig es deu al fet que l'ermità ha penjat una declaració en la porta del temple. Al mateix temps, ha preparat 4 llistons de fusta de diferents colors. El llistó groc ha sigut entregat a un cuiner japonès de plats variats. El llistó blau a un cuiner de plats de mar. El verd a un cuiner de verdures de muntanya. I el roig a un cuiner de menjar internacional. I és Liang Akut a qui vas conèixer qui té el llistó roig. Molts cuiners de diverses especialitats intentaran obtindre eixos llistons. Desafiaran els seus portadors per aconseguir-los, perquè només qui reunisca els 4 llistons podrà aconseguir l'honor que el venerable ermità tasta el seu plat i puga jutjar-ne la qualitat i, per extensió, la del cuiner que l'ha preparat. De manera que en això consisteix el torneig. Caram, però Liang Akut ja ha aconseguit el llistó roig. No sé per què ha vingut a desafiar-me. Yoichi, és possible que es tracte d'un assumpte personal que té amb mi. Ja fa pràcticament 10 anys, Liang i jo ens vam enfrontar en l'anterior torneig de l'ermità perquè volíem aconseguir el llistó roig. Després d'una intensa batalla de sabors, no vam aconseguir passar d'un empat i els dos vam cedir el dret al llistó i es vam retirar del torneig. Des de llavors, no vam tornar a enfrontar-nos en cap batalla. Va passar el temps i jo em vaig dedicar a formar cuiners en l'associació. Em va semblar important educar els nostres possibles successors. Però fa poc, Liang va arribar de nou a Japó. Havia rebut el llistó roig una altra vegada i volia enfrontar-se a mi. Quan li vaig dir que rebutjava el seu desafiament, Liang es va enfurir. Per què no? Per què et negues a solucionar-ho d'una vegada? Tornem a tindre el llistó a les nostres mans. Ja t'he explicat el perquè de la meua decisió. Però escolta la veu del llistó. M'exigís que el faça meu. Tornem al mateix punt on estàvem. Recorda que va passar fa 10 anys i ara aspirem de nou a aconseguir el mateix. En eixe cas, hauràs de demostrar-me fins a quin punt són bons els teus deixebles. Molt bé, no es tracta d'un deixeble meu, però conec un jove geni de la cuina. T'enfrontaràs a ell i entendràs el motiu de la meua dedicació als joves. D'acord, com li diuen? Yoichi Agioshi. Caram, això és com si substituïra el senyor Yonemoto. Si guanyes el llistó roig, serà teu i tindràs dret a participar en eixe torneig. Yoichi, depèn de tu tindre eixa oportunitat. Yoichi Agioshi, ja veurem de què eres capaç. Ho tinc molt clar. Accepte la voluntat del senyor Yonemoto. Li demostraré què puc fer. Vinga, tasteu els meus pastissets guiosa. Que bé! Jo vull ser el primer a menjar-ne. Se'ls ha de posar la salsa mentre estan calentetes. Ai, que caramel! Shigeru, què passa? Aigua! Ai. No saps que això no es fa, Yoichi? Per culpa dels teus pastissets quasi que em cremé la boca. Té raó. La superfície del pastisset es refreda en contacte amb l'aire, però l'interior està molt calent. Si les faig a foc lent, el farciment es cou massa i es trenca la pasta.
Hauria de trobar la temperatura ideal. Yoichi, què et sembla això? Es mulla ben la salsa perquè es refreda i a menjar, ai sí. Ara la temperatura està bé, però li he posat tanta salsa de soja que només sap això. Caram! Et penses que això és molt fàcil? I a més, És que hi ha alguna cosa més? s'han enganxat i no es poden separar bé. Tots els pastissets? És de veres! Molt bé, el problema és la massa. Si esperes que es refredes, queden enganxats els uns als altres i s'obrin de seguida que intentes separar-los. I un guiosa obert no és un guiosa. Abans de res, hauré de solucionar el problema de la massa o no podré fer bons pastissets. La tempestat colpeja amb força i obri la caixa dels trons. Una vegada més, els cuiners han d'enfrontar-se a la crueltat del món culinari. Ha arribat el torneig de l'ermità. Començarà el primer enfrontament del torneig de l'ermità pel llistó roig amb pastissets gyoza. Liang Gakut contra Yoichi Ajiyoshi. Això! Esteu preparats ja? Un moment, vull posar una condició. Si el resultat d'esta batalla és la meua victòria, Yonemoto, has de prometre que t'enfrontaràs a mi. Em sembla que encara no ho entens, Liang. No participaré en cap batalla. No penso enfrontar-me a tu. Este jove te ho demostrarà. Recordaré bé estes paraules. Una vegada més, pastissets gyoza! Bé! Comenceu! Quina manera d'usar el ganivet! Amb tota la seua llargària, caram! I talla 3 ingredients alhora! I això que encara no has dit res. I això? Crec que són els ingredients per a la massa. Li afig molts ingredients que els altres no solen utilitzar. Són ingredients especials. I un d'ells és pols de castanyes, que li proporciona un gust molt especial quan la friges. Després li afegis sal per anul·lar el sabor tan dolç de la castanya. I finalment... Li poses així. Poses així a la massa? Això és, si li poses allí, s'assegura que la superfície dels pastissets es fixe més al farcit. Per alguna cosa li diuen el cuiner fantasma el Liang Gakut. Yonemoto, continues pensant que aquest jove cuiner pot guanyar-me a fer pastissets? Una creïlla al vapor? L'ha posat en la massa. No sabia que es posaren creïlles en la massa dels gyoza. Per això ho estic fent. Els meus plats són un repte continu. En eixe cas, hauré de posar en joc els 4.000 anys d'història de la meua estimada pàtria, Xina. Això no deu ser... Eres un jove admirable. M'has obligat a usar el meu ingredient secret. Canella, l'espècie de l'energia. Clau, font de vigor per als òrgans interns. I corfa de taronja per a refrescar els esperits. Què és això que acaba de posar-hi? Semblen uns ingredients clàssics de la medicina tradicional xinesa. Increïble! Estigueu preparats, els deixaré a punt. Però què està fent? Tècnica fantasma secreta. Gran muralla xinesa. Una preparació sorprenent. Agafen una miqueta de farcit i el passen al de darrere que té la massa. I entre els dos li donen la forma. I van pressionant a mesura que retrocedix. Al final la passen al Yang i ell només ha de donar-los la forma definitiva. Molt bé.
Eixa manera de preparar-les recorda la gran muralla xinesa. Sent el pes de la llarga història xinesa. No puc amb ell, és massa. Què et passa, Jico? El que compta és el sabor. T'equivoques. El que compta és el sabor i també l'ànima. Ja tastaràs els meus gyoza. A què ve eixa massa tan immensa? Yoichi, què pretens fer? La massa per als gyoza es prepara una per una. Però esa pasta és massa gran. Tranquils, xics. Espereu i veureu el resultat dels meus gyoza. Què vol dir que esperem, Yoichi? Ai! Molt bé, ja està a punt. Què fa, Yoichi? Un gyoza tan gran no es pot menjar i perdrà el sabor. És que no se n'adona que no es fa així. Temps! Molt bé. Presenteu els gyoza que heu preparat. Els tastaré. Primer els de Liang. Vos assegure que dins d'eixa safata es troba un plat que farà llegenda. A veure... Quins pastissers més perfectes! Yonemoto, ha arribat el moment. A què esperes per a tastar-los? Un poc de sal i pebre són el millor complement per a menjar uns genuïns pastissets gyoza. Vaja... Exquisits! La textura de la massa és perfecta i el sabor és excel·lent. Percep clarament l'harmonia entre la col, l'all i el gingebre que acompanyen esta carn deliciosa. De gall negre. Què és un gall negre? És una de les espècies més rares de gall. Té la pell i els ossos negres i una carn saborosa. I ha realçat el sabor amb la seva combinació d'espècies medicinals. Sent com m'omplin d'energia física i mental. Una meravella! Bon paladar, Yonemoto. És per això que fa anys vas aconseguir empatar amb mi. Ara ja deus saber que la victòria del torneig de l'ermità és totalment meua. No, Liang. Encara no ho sabem. Fixa't en Yoichi en com està de motivat. Què dius? Què és això? Yoichi, et toca a tu presentar-me els gyoza. D'acord, acielte. Ja està preparat. Tasta el meu gyoza especial, senyor Yonemoto. Què? Quin gyoza tan enorme! No veus que està completament cremat? Jo bé, els gyoza només s'assaborixen bé si tenen la grandària d'un puny. Un gyoza tan gran no pot fer bon gust. T'ha eixit el tir per la culata. No, encara no heu vist el meu truc. Quin truc? Endavant, senyor Yonemoto. No tinga por, trenque la pasta. De veres que la trenque? I no li poses salsa de soja. Què dius, sense salsa? Oh, què és això? Què passa? D'on ve tant de fum? Yoichi! Què has preparat? El pastisset està a punt d'esclatar! Què és això? Muntons de pastissets xicotets han eixit volant del gran! Els meus gyoza a la Yoichi! Què? Però què has fet? Els ha fet al vapor dins del gran? No costen de menjar, no es cremen ni es passen, estan perfectes. Si no necessiten salsa, és que els ha preparat com els meus. Veurem quin sabor tenen. A veure... Estan deliciosos! Oh, quin sabor és este que no conec? I a més es poden menjar sencers, me'n menjaria 1000. He fet tot el possible perquè costara poc menjar-ne. Quina bestiesa! Este pastisset està deliciós! Què ha posat així en compte de la tradicional col xinesa? I tant! Cors de col americana! Per això no pot haver-li donat aquest sabor tan especial. Què és això? Làmines de confitat de verdures! Però hi ha d'haver més, més! Què és això? És porc adobat. És natural que li doni aquest sabor.
Però el secret que els envolta és precisament esta massa! Bravo! Recordeu la querella al vapor que ha afegit Yoichi quan estava preparant la massa? Amb això ha aconseguit que estiga cruixent com una querella fregida i al mateix temps atrapa amb força dins seu els ingredients. Amb esta preparació ni s'enganxen ni tampoc es trenquen. Ha preparat uns pastissets guiosa molt fàcils de menjar. Fantàstic! Yoichi es mereix un xapó! Els seus pastissets no necessiten salsa per a fer bon gust. Són fàcils de menjar i la preparació és original. Són uns pastissets completament nous. He perdut. No me puc creure, m'ha derrotat. No pot ser. No perdes els nervis, perquè la teua habilitat encara no ha sigut derrotada. Però la seva manera d'estimar la cuina és més nova que la teua. Més nova i més original que la teua i la meua. T'equivoques, perquè una derrota és una derrota. No hi ha cap excusa. Ara no sé què fer. I tant, sí que ho saps, Liang. Saps molt bé què hauries de fer. Estic segur d'això. Taverna al Badall. Molt bé, bon dia. Avui comença un nou dia per a la taverna. 98, 99 i 100. Què ha sigut això? És el llistó roig del torneig de l'ermità? Yoichi, ara he pogut veure quins nous talents estan sorgint en el món de la cuina. He hagut de patir una gran derrota per adonar-me de la realitat. Per tant, a partir d'ara, jo també em dedicaré a formar joves. I quan trobi algun jove cuiner que puga superar-me, m'encantaria que s'enfrontara a tu en el torneig, Mr. Ajiko. El torneig de l'ermità. Què he de fer ara? Estimat, al final ha arribat el dia. Yoichi seguirà els teus passos. Yoichi, t'espera una prova crucial en la teua brillant carrera, el torneig de l'ermità. Espere molt de la teua passió. Permet que pregue als cels perquè este siga un nou principi per a tu. 配達された一通の手紙。それは俺を味仙人トーナメントへと導いた。海の男三船ビンパチが焼き魚勝負で俺に迫る。青い札をかけて男と男の勝負は始まった。次回ミスター味っ子荒磯勝負、海の料理人からの挑戦状。おいしいよ。Els gargots de la paret queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallaven sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa ens superàvem a nosaltres mateixos.